23 més 11. 34 persones han perdut la vida en aquesta carretera durant els últims 3 anys i mig. La C55, que uneix Manresa amb Abrera, és alhora la principal via de comunicació al Bages, ja que, a banda de ser l'únic eix de mobilitat interna, la via connecta els territoris del Prepirineu amb l'àrea metropolitana. L'autopista C16, que va entrar en funcionament a finals dels 80, no ha aconseguit convertir-se en una alternativa vàlida i és, a hores d'ara, una via infrautilitzada. Ho diuen els tècnics i ho demostren xifres com els 30.000 vehicles que transiten diàriament per la C55. Aquesta densitat està molt per damunt dels 12.000 que recomanen els paràmetres tècnics en aquest tipus de via. L'elevada densitat, unida a les característiques del seu traçat, amb 3 punts negres que concentren el gruix de la sinistralitat, l'han convertit en una de les vies amb més accidents del país. Dóna una mica la sensació que van donant llargues a veure si la gent no es cansa o si tenim la sort que no hi hagin morts i que, mira, que dia passa, any empeny. Els alcaldes que han estat al capdavant d'aquesta reivindicació des del principi no han variat el seu discurs. El que es constata cada dia més i queda més palès és que és un perill circular amb molta freqüència per aquest tram de carretera. Sense desdoblament a la vista, l'opció més immediata és prendre algun tipus de mesura amb l'autopista. En principi la C16 està amortitzada, com totes les vies, les autopistes d'aquest país. No obstant, sí que és cert que jo crec que a la comarca tampoc hem tingut mai un discurs clar, entenedor, i ens hem confós, ens hem deixat enganyar, penso jo que ens hem deixat enganyar en el discurs i la demanda del desdoblament de la C55, pensant que això és la solució, i no, com bé deia abans, no crec que sigui la solució. Alliberar del peatge i fer utilitzar l'autopista de Terrassa seria una forma molt adequada perquè la congestió existent actualment a la C55, en aquest cas desplaçant tot el trànsit cap a l'autopista quedaria alliberada i per tant la part de perill de sinistralitat quedaria molt reduïda i molt solucionada. Sí que nosaltres entenem que malgrat tot el desdoblament es té de fer. Hem proposat una reunió amb Autema, amb la propietària de l'autopista, per veure si a base d'un peatge tou, sobretot pels del Bages, amb el qual augmentaria bastant el nombre de vehicles i faríem un trasbàs de vehicles de la C55 cap a l'autopista. El consens és generalitzat en relació a fixar l'autopista com a mesura alternativa i transitòria, però hi ha divergència pel que fa a la petició de la gratuïtat total o les bonificacions parcials. Ens sembla que una alternativa seria, per exemple, en determinades hores i determinats dies, donar una bonificació als transportistes del Bages. Alternativa, en comptes amb els transportistes, amb els ciutadans que van amb turisme o amb motocicleta, el mateix. La pressió del territori s'ha articulat a diferents nivells, però el que ha assolit més quòrum és el Consorci Viari de la Catalunya Central. Cal un lideratge polític i social perquè puguem assolir almenys un nivell de connectivitat amb Barcelona que sigui correcte i adequat. El dèficit històric, tots en som conscients del dèficit històric que hi ha en infraestructures respecte a la connexió amb Barcelona, i per tant aquí cal anar tots a la una amb un lideratge social i polític al capdavant. I el que nosaltres hem volgut és mostrar aquestes peticions de part del territori, que fa molts anys que es venen fent a través del Consorci, però les hem, no sé com dir-ho, potser accelerat o hem fet diverses reunions en poc temps, concentrades, però també han vingut donades perquè lamentablement hi ha hagut accidents i hi ha hagut persones que han perdut la vida i és que no es pot fer altra cosa que queixar-nos i demanar d'entrada aquestes millores que creiem que han de ser immediates. L'objectiu és acabar amb l'elevada sinistralitat que concentren els punts quilomètrics que han quedat gravats amb sang a la ment de tothom. Els quilòmetres 17, 19 i 27 de la C55.